Quiero Corredor és una iniciativa impulsada per l'empresariat valencià per a reclamar aquesta infraestructura fonamental per al progrés de la comunitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha mostrat el seu suport a la mateixa durant la seva visita a l'autobús de la campanya a Alacant. Y el corredor mediterráneo es una prioridad estratégica para España y para Europa. Y por tanto no tiene ningún sentido que vaya a paso de tortuga. Porque realmente cada día que no está en funcionamiento este corredor estamos perdiendo las empresas de no solo de la Comunidad Valenciana, sino de todo el eje mediterráneo, están perdiendo oportunidades. Puig ha destacat la necessitat d'agilitzar les obres del corredor mediterrani per la seva importància estratègica no solament per a les comunitats autònomes del Mediterrani, sinó també per a tota Espanya. A més, ha assegurat que la interlocució amb el govern sobre aquest tema és pròxima.